Josep Borrell és una persona amb experiència, solvència, amb prestigi internacional. Avui, el català a la Unió Europea més influent, i els propers 5 anys estem convençuts que continuarà sent el català més universal que existeix. Però què m'estàs contant? Abans que res, som demòcrates i no podem acceptar aquesta línia vermella. Ho respectem. Molt bé. Aquí va haver una desgràcia. No és una qüestió de gesticulació ni de, en fi, d'exhibir musclo. Com? D'exhibir musclo. ¡Uy, qué hambre! ¡La barriga pega! La estancia de Carles Puigdemont ahí en Bélgica le está costando a Javier Gallego miles de millones de euros a la Generalitat. ¿Cómo has dicho? Miles de millones de euros. Se ha pasado tres pueblos. El último presidente del Senado catalán fue Laureano Figuerola. Inventó la peseta. O sea que podemos decir que hemos pasado de la peseta a Iceta. Me entran ganas de llorar real. Treballarem per la ciutat, perquè el futur no ens passi més de llarg. Volem que totes les generacions diguin la seva sense condicions. I'm a scat man. Fu. No de pu, sinó de fu. Te vas en ese avión. Pero es que tú no vas a venir. Yo me quedo aquí hasta ver que el avión ha despegado. Dices eso para que me vaya. Lo digo porque es cierto. Nuestro amor no importa. Siempre tendremos París. No lo teníamos, lo habíamos perdido hasta que viniste a Casablanca. Dije que nunca te dejaría. Y nunca me dejarás. És que tu vot era per pulsar el botó i partir-lo en dos. I per aquest motiu, ara jo marxaré d'aquest plató, perquè per nosaltres el més important és no normalitzar la repressió i demostrar a la GEC que ens en sortirem. És la decisió que hem pres i volia transmetre-us-la. Dracaris. El Barça està en hores baixes i qui més pals està rebent és l'entrenador Ernesto Valverde. Per això ens hem ofert voluntaris per buscar un substitut express. Som-hi. Què és el primer que hauria de fer el club per solucionar la situació? Barça! Barça! Jo els hi tallava el grifo tots. I al carrer. L'Alberto també el fotia fora. I al carrer. Que tornin Joan Laporta, sisplau. Fer-li una bona reganyina, aquesta gent, perquè no van fer el que tenien que fer. Faries fora el Valverde? Fuera todos, en verdad, no solo Valverde. Molta gent que està enfadada amb Valverde. A mi personalment m'agrada. A mi no, és com si no estigués. Falta algú que al minut i mig estigui dient, però què passa? Us fa mal parlar encara del partit de l'altre dia? Terrible, ens cremaria a tots. 3-0. Se comieron 4. El gol del córner. El gol del córner. El gol del córner. El gol del córner. Una vergüenza. Quins mantindries i quins enviaries al carrer?
carrer. Arturo Vidal. Al carrer. El que no sabem qui és. Al carrer. En l'anglès aquest, també. L'Umtiti. Umtiti. Umtiti, sí, home. Umtiti, eh? Umtiti. Umtiti. Messi que se vaya con Pep Guardiola, si es vol anar. Però en plan... I vol triomfar de veritat, perquè aquí al Barça són uns merdes. Necessitaríem algú amb potència, amb força. Santiago Abascal. D'acord. De davanter. Creus que Abascal s'entendria bé amb els estrangers? Si porta la pistola, segur que sí. Qui fitxaries? És que jo soc molt de casa, eh? Faria pujar els de la cantera. Com deia aquell el Josep Anglada, primer els de casa. Vols que ens ha sacat una mica faig aquest Barça? Merda, tio. Tu et veuries en cor d'entrenar al Barça? Ja ho crec que sí. Mau. Sí. Ja ho crec que sí. Clar que sí. Imagina't que el teu equip acaba de perdre l'eliminatòria de la Champions per 4-0 quan ja l'havia pràcticament guanyat per un 3-0. Què els hi dius? ¡Hostia puta! ¿Y ya está? Yo creo que más hoy ya ni a pro. Yo les diría... ¿Dónde está la cabeza? ¿Eh? Tony, ayúdeme. Siempre positivo. Un mensaje de motivación para los jugadores antes de la final de la Copa del Rey. Manga de ineptos. Hay que ganar, hay que poner. Tenemos que jugar. Tenemos que jugar al fútbol. Para eso estamos acá, para eso ganamos plata. El pueblo, la ciudad, Barcelona está tras nuestro. Hay que ganar. Com que veig que tothom es veu en cor de ser entrenador del Barça, de moment, mentre no arribi en Xavi, em sap greu, però m'hi poso jo. I no patiu, que abans que comenci la nova temporada hauré après què és el fora de joc. I al carrer! I al carrer! R-Motion us ofereix aquest espai. Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілен қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алтар қар бар, қырқада қырғар қар бар, қырғар қарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр. Гүлім... Сай кимаш шо. Эй, импреша! Йой! Allá donde voy, veo su cara. Le echo mucho de menos. Sí, yo también. No creo que hubiera hecho lo que hizo. De no saber que ibas a estar aquí cuando él se fuera. Esto no. Dos semanas en Europa. Va a ser genial. Voy a disfrutar del viaje y a estar con MJ. Resulta muy difícil contactar contigo, Spider-Man. Este es el señor Beck. Es de otra tierra. El chasquido abrió un agujero en nuestra dimensión. El Partido Popular recurrirá al Constitucional esta resolución de un juzgado de Madrid que permite presentarse a las elecciones al señor Puigdemont. Tenemos un trabajo y tú te vienes con nosotros. ¿Podría ayudarnos a alguien más? ¿Qué hay de Thor? Fuera de este mundo. La Capitana Marvel. No disponible. Yo solo soy el amigo y vecino Spider-Man. Dios mío. Siempre estoy poniendo a mis amigos en peligro. El mundo necesita el próximo Iron Man. Este tío es mi héroe. Benvinguts a la informació. Aquests són els titulars del dia. Apareix per error un llaç groc en una de les escenes de Joc de Trons. La Junta Electoral permet a Carles Puigdemont presentar-se a les eleccions europees, però només si promet perdre-les.
L'Ajuntament de Barcelona, que vol tancar el zoo l'any 2025, autoritza finalment que els ciutadans es mengin els animals que vulguin. Dos voluntaris s'han menjat dues gaseles i un dofí. Bona nit. Una persona miserable i sense cap respecte per si mateixa espera amb paciència darrere de la porta per evitar dir-li hola al seu veí. I connectem en directe. Aquí el veiem. Havia de sortir aquest matí per anar a la feina, però ha sentit el veí a l'altre costat de la porta i s'ha quedat quiet com un animal espantat. Hi ha algú? Espera. Quan marxi surto, eh? És que em fa mandra saludar. No, no és que no m'agradin els veïns, però... Calla, calla, calla. A veure ara? No, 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 no. Ens esperem. Ens esperem una estona perquè hi ha soroll, hi ha el soroll d'una altra porta. Trànsit intens a les botigues de roba de Madrid després de la derrota de la dreta a les eleccions generals. Milers de botiguers s'afanyen a cosir mànigues als anomenats fachalecos. Han hagut de comprar mànigues perquè els madrilenys havien deixat de comprar aquesta peça de roba. Ara estan transformant les fatxarmilles de l'extrema dreta en abrics normals de centre-dreta. Ringo Starr s'assabenta ara que els altres Beatles cobraven. Quan van començar, us juro que tots quatre tocaven per aprendre i divertir-nos. Ara entenc per què en Lennon no m'agafa el telèfon des de fa anys. Parol demana als catalans que deixin de robar-li les botifarres. Diu que totes són seves i que... Un moment, ens arriba una informació d'última hora. Ens diuen que en Manel García, el barceloní que no s'atrevia a sortir de casa per no saludar els veïns, està a punt d'intentar-ho. Hi vaig. Em sembla que no hi ha ningú. No, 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 no. Ens hem d'esperar, perquè no... Torna a haver-hi soroll, no. Acabem amb el temps. Aquesta setmana plourà poc, sobretot a Catalunya, perquè Pablo Casado ha aconseguit un ou de drac. I, atenció, tornem a connectar amb aquest domicili de Barcelona perquè sembla que ara sí que sí. Ara sí que hi ha ningú, eh? Ara sí que puc sortir sense perill. Hola, Manel, com anem? Sembla que fa bon dia. Home, no fotem. Paco, tu t'organitzes i t'encarregues de que tot lluit fins que ve, no? Jo crec que va ser l'entrevista de l'any. Amparo. Amparo, s'escolten més els trons que vosaltres. Deixem-ho estar, demà més, que vagi bé. Sorgiu de desguardar a teus quatre guants. Maestra, hi pots? ¡Ey! ¡Casi! En principio, a mí también me llama muchísimo la atención al leer la noticia de que hay un chaval joven que investiga cosas y que ha hecho una morcilla con su propia sangre. Sí. ¿Qué me dices? Me atrevo a animarle, yo que soy especialista en recetas, que haga unas lentejas con sus orejas también. To one of the most popular members of the royal family. Uy. Popular members of the royal family. Un beso. ¿Sabes cantar? Sí. A ver. ¿Te gustaría? ¿Crees que eres capaz de demostrarlo? Claro. Pues mucha seguridad tiene el chico este. Muy bien. ¿Y fueron tus padres de Acra a Bilbao directos? Bueno, hicieron un trayecto bastante largo. ¿Sí? Cruzaron todo el desierto andando, saltaron la valla mis padres. ¿En serio? Sí, sí. ¿Había ya valla? Sí, sí. Más pequeña que la de ahora, ¿eh? Sí, sí. Joder, para que la salte mi madre, pues... I després parlarem de tele amb Miqui Puig. Que al besar-me sintiera... Home, això els arriba bé, no? Primera classe, fer-los a plorar, va sortir a molts llocs... I és allò que et ve molta gent i et diu... Uah, això seria ideal si algú fes un programa d'això. I tu dius, sí, seria ideal. Toda la mañana esperando ni un mensaje en el grupo de WhatsApp. Le voy a llamar a Piqué. Voy a llamarle a Piqué porque esto no es normal. Sí, Gerard. ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, Gerard? ¿Qué pasa? ¿Ha vuelto ya de Liverpool? Bueno, va que prec una pastilla abans de vindre, ¿eh? Tenemos una foto sacada ayer después del partido. Ay, Messi Dios haciendo, mío. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío, esa foto de Messi.
¡Qué calvario, Dios mío! ¡No aprendo! De hecho, la idea era perder 9-0, sí, una por cada preso. 155-0 era la idea. Claro. Pero no pudo ser. Porque... No pudo ser porque el Liverpool es que son unos fascistas. El nudismo no tiene igual. Coge el móvil y lo tiras. They both threw the 10th hurdle without a problem. It's gonna be Tucker. Tucker. Yes, he dives. Y voló. Hay mucha ilusión, saben que hoy es un día especial, muy especial en este. ¡Hostia! En este. ¡Urgencias! ¡Urgencias! Con todos vosotros, nuestro presidente nacional, Pablo Casado. Sosiego. Os pido, por favor, que repitáis conmigo, sosiego. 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 Ante la crítica, ¿qué? Sosiego. Ante el juicio. Sosiego. Ante las ganas de golpear a la realidad. Sosiego. Que ante las provocaciones encuentres... sosiego. Miri, senyora Arrimada, escolti un moment, escolti un moment. It's Grant and Tucker, 1-2 A&F. They both threw the 10th hurdle without a problem. It's gonna be Tucker! Hola, sóc l'artista conegut com Miqui Puig. La televisió és cultura. La televisió és cultura sempre que tu la facis servir com a tal. Igual que la droga és cultura, igual que el ball és cultura. Tot ha de tenir en la seva mesura. Jo me meto toda. Poder treballar la comunicació i poder fer ràdio i poder fer televisió amb coses més petites m'ha servit per llavors poder fer els discos que a mi m'agraden. Si aplaudiu tant, al final m'ho creuré. La indústria televisiva no és gens semblant a la música, és molt més agressiva i els cadàvers es pengen molt més ràpids. Ui, caramba, no m'hi diga. He callat tots els programes de televisió que he escrit i que han fet servir d'altri. Programes en els que has fet de conillet d'Índies amb la promesa que al setembre faries tu el programa i un dia arribes i veus que l'està fent un altre. Són d'aquestes coses que llavors no les pots dir perquè llavors ets el bocamoll, però és una pràctica habitual i no ens anem d'amagar. Està ple de buitres. Lo más bonito del mundo. Eduard Solsona i De La Fe. Li vaig dir Eduard Solsona? Hòstia, Eduard Solsona, Eduard Genet, ela, eh? És un dels dies més grans de la meva vida. Estic presentant amb Maripau Guets, has d'entendre. Maripau, Eduard, va guanyar Maripau aquell dia. Que Operació Triunfo, que estava en hores baixes, dius, van copiar el personatge... Jo he dit aquest programa, jo no he dit el nom, eh? La Verde era molt cabrona, aquí, nyic, nyic, nyic. I Risto es va enfadar molt, em va dir que jo era una còpia d'ell i tal. Ostres, no, mai podré ser una còpia d'un senyor tan intel·ligent. Que al besar-me sintiera... Home, això és arribar bé, no? Primera classe, fer-los a plorar, va sortir a molts llocs... I és allò que et ve molta gent i et diu... Uah, això seria ideal si algú fes un programa d'això. I tu dius, sí, seria ideal. ¿Crees que lo mejor para el fútbol es que se deja hablar tanto del bar? Quizás si dedicáramos un poco más de tiempo, sobre todo todas las cámaras que estáis aquí, le dedicarais un poco al juicio de los presos políticos, en vez de hablar tanto del bar, pues quizá iríamos mejor como país. Evidentment que hi haurà gent que no li agradarà el que ha dit Piqué perquè és contrari al seu pensament polític, però ojalà tothom es mullés. De fet, també els que ara apoyen a Piqué, que se'n recordin que hi ha hagut futbolistes que parlaven de franquisme i els atacaven. I Piqué, milionari, i que li sua tot, pot dir el que vulgui. Si fos milionari jo podria dir moltes més coses, perquè no t'importa la repercussió de les teves paraules. I ells, que són milionaris i altaveus de gent que a vegades no raona més enllà, totalment a favor.
Demanar-me que jo no canti amb cançons que m'agraden és repte. La canto habitualment, però ara si he d'aguantar sense cantar no la canto. Com que no canto, puc fer el vídeo. Oh! Islas Canàries. La gent de vegades pensa que només ens agrada el pop, però també ens agrada això. Ojalá alguien me quisiera tanto como Miqui Puig a sí mismo. No sé per quina raó, tots teniu la mania, que m'estimo molt, que sóc un tio egocèntric, quan sóc un tio cagat de por, hauries de venir a casa i que la meva parella t'expliqués com m'estimo. Aviam, enfadats amb el món. Quan no us agradi la televisió, hi ha una part del comandament que és per apagar. Soy bajo, ¿no? 1,54. ¿Qué estatura tienes tú? Yo, 1,53. ¡Ole, le gana por un centímetro! ¡Ole! Si al final os entendéis, pueden ser muy felices y además tienen muchas posibilidades como pareja. ¿Por qué? Porque pueden trabajar, por ejemplo, podéis hacer de muñeco de las tartas de los novios. Hay mucha maldad en este mundo. Bien. Ahora no es por la moqueta, ¿no? No, pero es que igual es peor. Ay, cuidado, sí, cuidado, ahí está, ahí está. Muy porque gordo. Yo, en el Bentley de mi marido, que costaba exactamente lo mismo, era inmensamente feliz paseándome por los porque árboles. Era un ¡yeah, baby! Yes. Y la gente iba con su utilitario. Pobrecita, güey, si no tienen más, pues al menos tienen coche. Tenían una cara de odio, de rabia y de indignación, que es pura envidia. No, no es y esa envidia, esa rabia, se traduce al fin y al cabo en un cáncer. Es lamentable y es lamentable. ¿Qué tal? Bueno, muy bien. ¿Tú estás seguro con la cara de tonto que tiene? Rebut, policía local, anem cap allà. ¿Por qué letra empieza la palabra vorágine? Por A. Deja de beber, que te está sentando mal. Un beso muy fuerte. Gracias, cielo. En mi vida iba a pensar yo que iba a besar a vida. Abisbal. L'Illa, al centre de l'APM. La traca! I comencem la traca amb el millor becari del món. Atenció, companys, perquè avui és el dia del becari. Hòstia, pues... Molt bé. Mira, coses del directe, companys, que està així el nostre becari, de plató Álvaro. Tenim sang nova, així, Álvaro, sí, el nostre becari. El i tenim a Lluïset, que també, Lluís Cascant, sí, que ha eixit recentment de ser becari. Així que veniu, molt recentment. Que arreglem. Mira, tens ahí, ixa la teva càmera. Així que aprofita el teu minut d'or per a vendre-t'hi i per a dir per què t'han de contractar les empreses, per què tu vals i estàs preparat. Endavant. Mira, pues mira, este... Es el meu moment y el vaig a aprofitar al màxim. Ojo, no perdáis nunca la humildad. Jo faig de tot, sóc com la Barbie, agarro un poquet d'ací i un poquet d'allà, te faig un mesclum, pum. Tinc doble personalitat. Vamos, vaya. A ver, eso que Álvaro, y a ver, eso. Allí, ara, baix. Estic a tots els puestos. Així que este del meu moment i l'aprofite al màxim. Por favor, por favor. Vergonza ajena, tio, por favor. En segona posició, un fan absolut de Bola de Drac. Hola, muy buena. Me llamo DJ Gam. De friki. Ahora mismo soy Krilin, pero Krilin, no. Krilin. Ahora mismo me voy a convertir en super guerrero, que tengo aquí la peluca. A ver. Mira. ¿Por qué, señor? ¿Por qué? Para que veáis todo el mundo el poder que da esta peluca en super guerrero. Sí. Mira. ¡Uy, va! O sea, aquí no se coge un pellizco. ¡Qué bueno! ¡Qué maravilla, DJ Gam! ¿Pero pinchas de verdad o es tu nombre? Con mi mujer más. Con el dinero lo que quisiera hacer un viaje a Japón, a ver si
puedo conocer allí al que dibuja al Goku. Sí. Y lo que sobre para la educación de mis hijos, para el futuro, hombre. Ah, que tienes hijos, ¿eh? ¿Eso cómo ha sido? Tengo. Además, uno de ellos se llama Son Goku Rafael y el otro se llama Olver Jesús. El mundo a veces da señales de haberse vuelto loco. I a la número 1, el feixisme té moltes cares. Vamos a jugar con esta pantalla de personajes: Arturo Pérez Reverte, Pepa Aniorte, Eduardo Zaplana, José Antonio Camacho, Bárbara Rey, Carlos Ferrando. ¿Qué tienen en común? Se lo voy a preguntar a David. David, ¿qué tienen en común? Son fascistas. ¡Son murcianos! ¡Son murcianos y murcianas, por favor! Bueno, un saludo a todos los amigos de Murcia. Todavía no tenemos. Y a todos los fascistas. ¿Qué tal? Bueno, muy bien. ¿Tú estás seguro con la cara de tonto que tiene?